T'ho diu els nens intel·ligents. He anat a un aniversari infantil. No, hi ha un moment que és quan treuen el pastís i jo estic menjant el pastís. Puta. I hi ha un moment que he aixecat la vista i he vist que era l'únic adult que estava menjant. Hi ha algun pare que et caigui malament? Hi ha algun que em caigui bé. Hi ha algun nen que et caui malament? Sí. Perquè Hi ha molt bo. hi ha nens que els hostiaries. Que l'odies amb un odi d'adult. Un nen no pot assumir aquest odi, però jo l'odio com per lo que representa, per gent que m'he trobat a la meva vida que em recorda ell, saps? I tinc un odi com respostes bordes de com parlant amb un adult. Vull dir, T'has menjat el seu tros de pastís? A mi em passa amb els nens que evidentment i a totes luces són més intel·ligents. Sí. Mira, aquest és el Roc que toca el violí amb 3 anys. Uf! I juro que ja és clar, perquè a més li és tan pots. intel·ligent des de... T'ho diu, Sí. de puta. Amb el Roc. I el Reis són els pares. I et diu, ja ho sabia. Ja ho sé.